Bé, una mica perquè és una de les botigues més antigues de Reus i en segon lloc també perquè hi tenim una vinculació de molts anys. No? La meva filla en aquest cas fa dansa des que té 3 anys i era un lloc on anàvem pràcticament totes les setmanes. No? Quan no faltaven unes mitges de dansa, faltava un mallot, que si les sabatilles, que si les puntes, sempre faltava alguna cosa. Llavors doncs, era un lloc on hi anàvem habitualment i ens hi hem mogut molt per dins d'aquells passadissos, que és com un laberint, no? Escales amunt, escaletes avall, un armari aquí, una porta allà, peces de roba per tot arreu, vull dir, és un lloc una mica com, no sé, un lloc molt fantasiós i crida l'atenció i a mi sempre és un lloc que m'ha cridat l'atenció per l'espai, no? Com, tal com està distribuït l'espai i tot el que allà dins hi ha. Segurament, Mònica, és un lloc que porta l'infància a molts reusencs i reusenques, no? Oh, sí, perquè a part del tema de dansa, allà hi pots trobar qualsevol cosa. Per carnaval, disfresses, vull dir, tenen disfresses per fer, confeccionades per nens, per nenes, per grans, per més... Després la festa major, tenen tot el bestiari, tots els personatges de la festa major en format nino, en format joguina, que molta canalla els veus el dia de la festa major pel carrer doncs, amb el bitxet i la bitxeta o la mulassa... I allà també els tenen, les samarretes de Reus de tota la vida, que això pels reusencs és molt, molt important, no? I sí, vull dir, és un lloc que quasi bé, jo crec que quasi bé tothom de Reus hi passa en un moment donat. Mònica, què ens pots avançar d'aquest conte? Sabem que la Paola, la protagonista, està buscant unes sabatilles, però anirà fent un viatge inesperat en un altre món. Sí, bé, ella entra a la botiga, aquesta botiga sempre hi ha gent, sempre... Hi ha molta gent, llavors el més fàcil és que hagis de fer cua, que t'hagis d'esperar i la Paola doncs, és el que li passa. No? Arriba a la botiga, entra, veu tot una cua de mares i gent fent cua per comprar, per anar a pagar. Llavors ella doncs, no sap, realment després no sap si és que s'ha dormit o realment ella ho viu com una realitat, no? Però fa una mena de viatge per un somni que la porta a obtenir doncs, el seu objecte de desig, no? Que són les sabatilles. I així, ja no us dic res més. Ara no, l'haureu no. de llegir. No ens avancis més. Ja està disponible aquest llibre, Mònica? On el podem trobar? Sí, crec que és bueno, de la setmana passada, no sé exactament quin dia, però la setmana passada ja estava a les llibreries de Reus. Jo sé que la tenen a la Galatea, a la llibreria Gaudí, a Roslena, que també... És quiosc, també sé que el tenen. I, bueno, i a més, el moment de comprar-lo doncs, ve acompanyat d'un punt de llibre que he fet jo mateixa, pel conte, que mira, se'm va acudir un bon dia. I això, va al conte i acompanyat amb un punt de llibre. Que hem de dir, Mònica, que ja ho vam avançar quan l'altra vegada que vam parlar amb tu, però que les il·lustracions que té el llibre també són teves. Sí. Els contes tots són, bueno, tant el text com les il·lustracions són meves. Per bé o per mal, són meves. No, és molt xulo, això. Com ja he dit, forma part de Contes Màgics de Reus. Quins altres espais trobarem en els propers relats? Bé, el tercer, si veu la llum, és una mica una continuïtat del barat i les sabatilles màgiques, perquè la protagonista, la nena, ara ja té les sabatilles, però clar, aquestes sabatilles s'han de fer servir. Llavors, doncs, un cop les té, ja se'n pot anar a l'escola de dansa a posar-les en pràctica, a utilitzar-les, a veure com són de màgiques. I aquest conte estarà ambientat en una escola de dansa, doncs? Sí, a l'escola de dansa del centre de lectura, que és un altre dels llocs emblemàtics de Reus. L'escola de, bueno, el centre de lectura, que hi ha escola de dansa, hi ha escola de música, hi ha escola de teatre... d'escola de lletres, hi ha biblioteca, bueno, és una entitat molt coneguda i amb molta història de Reus, amb més de 150 anys d'història. Mònica, quants llibres compondran aquesta col·lecció? Doncs no ho sé, jo acabats en tinc 4, en tinc un parell a mitges i bueno, així que vagin, si veig que van anant sortint i que es poden anar publicant, doncs a Reus hi ha molts llocs d'on fer un conte. Moltes botigues amb molta història, sereries, esparteries, no sé, hi ha molts llocs on hi pot sorgir una història una mica màgica.
Quin és el criteri que has utilitzat per escollir tots aquests indrets? Hi ha algun criteri que has seguit? Són llocs que són especials per tu? De quina manera t'has guiat? La veritat és que és una mica aleatori. Vull dir, el de Pere Mata, el de l'Institut Pere Mata on aporta la ciència, va ser una mica perquè aquest any doncs, també anava vinculat una mica a part de que jo hi treballo, doncs clar, doncs, va vinculat a la Marató de TV3, que aquest any tractarà el tema de la salut mental. Llavors, doncs, ho vaig fer amb aquesta idea una mica per també fer donació de tots els beneficis a la Marató. Després, doncs, el Barato, doncs, perquè tenim una, a part que és un comerç amb molta història, com tu has dit, aquest any fan 140 anys, doncs, hi tenim una vinculació una mica personal i el lloc m'agrada moltíssim. És el lloc, la gent que hi treballa, els propietaris de la botiga, vull dir, és un lloc molt entranyable. Llavors, vaig pensar que era un bon lloc d'on fer un compte. I el centre de lectura doncs, és una mica continuïtat del Barato, per seguir una mica la història i posar-hi un principi i un final. I després, doncs, bueno, hi ha Colmados, hi ha el Colmado Baró, la casa Navàs, clar, hi ha un munt de llocs, però és una mica, no sé, no m'ho he plantejat molt de seguir una línia, sinó que una mica pensar en el lloc i els llocs que he anat pensant és perquè el fet de pensar en el lloc o entrar un dia a comprar allà i pensar, mira, doncs aquí podria passar això, podria passar allò, aquest tal personatge podria entrar i passar no sé què, doncs una mica aleatori, no he seguit un fil per anar seguint per un ordre específic, la veritat. Mònica, què va fer que t'endinsessis en el món de l'escriptura? Va ser també una mica tot el tema de la pandèmia, el fet de passar temps a casa, o tot això ja estava pensat abans de que esclatés tot això? Bé, els contes ja els tinc començats d'abans. Vull dir, ja en tenia dos o tres escrits de fa, doncs, potser 3 anys. El que passa, jo he escrit de tota la vida, des de petita que m'ha agradat escriure, sobretot escrivia poesia. I relats també, però bueno, poder a vegades era més de pensament, de dir, mira, aquesta història i filar-la, però una mica pensar-hi, però no plasmar-la en paper. Després, a continuació, bueno, vaig passar a formar part de l'equip de voluntariat d'una fundació que acull nens amb risc d'exclusió social aquí a Reus, la Fundació Mossèn Frederic Vara, i amb l'aula on estava jo col·laborant amb el monitor de l'aula, doncs, amb les activitats que fèiem, vaig pensar que seria una bona idea escriure'ls-hi contes perquè ells després els poguessin il·lustrar, que ja en tenim 3 o 4 de fets, així més tipus casolà, la impressió. I paral·lelament vaig anar escrivint els de Pere Mata, Centre de Lectura, el Barato, i, bueno, i jo no pensava enviar un lloc, però bé, la gent em va insistir, amics que em deien, no, però són xulos, la idea és bonica, estan molt bé, i llavors ho vaig enviar a Cossetània. I a Cossetània de seguida doncs em van dir que sí, que era una bona idea, que els agradava i que si a mi em semblava bé fer-ho doncs amb la plataforma Quòrum Llibres, que és una plataforma de Cossetània, que treballa el tema del micromecenatge. I mira, m'hi vaig llançar. Vaig pensar que com a molt podia ser que no sortís bé o que sí. I mira, de moment ja anem pel segon. I estic contenta. Micromecenatge, que per tothom que no ho sàpiga, és que la gent que vulgui pot posar uns quants diners perquè aquesta capitalitat, no? Sí, sí, o sigui, s'obre una pàgina, la plataforma Quòrum munta una pàgina, o sigui, hi ha un tastet del llibre, hi ha la portada, hi ha una explicació, hi ha una mica la biografia de l'autora o de l'autor, qui sigui, i llavors allà la gent que vol doncs només és accedir-hi, seguir les instruccions i llavors doncs, pots col·laborar adquirint un compte o 3 o 5, crec que són, després van anar augmentant de 5 en 5. I bé, si s'arriba al mínim d'exemplars que es necessiten per poder tirar endavant l'edició del llibre, del conte en aquest cas, llavors doncs els contes que ha agafat cada un els hi arriba el cobrament. No, o sigui, el cobrament no es fa efectiu fins passat el període de micromecenatge, que són 40 dies. O sigui, mentrestant un ho reserva i queda reservat i ja està, tot i que et demanen el número de targeta de crèdit, però no se't cobra res. Si s'arriba al mínim d'exemplars necessaris per fer l'edició, llavors doncs, la persona que ha fet la reserva li arriba el cobrament i al cap de més o menys entre 115 i 120 dies el compte el rep a casa, per correu o per missatger, rep el compte que ell ha reservat, el compte, 3 comptes, els que hagi reservat. Li arriben a l'adreça que ha fet constar com a destinatari i ja està. I a partir d'aquí, al cap d'una setmana més o menys, doncs ja està a les llibreries. Mònica, no sé si quan acabis aquesta col·lecció tens pensat un següent projecte, no sé si tens alguna idea en ment. Bueno, de moment no, jo segueixo escrivint, no? I també escric altres tipus de relats que vaig guardant en un calaix per si algun dia m'animo i els hi acabo de donar forma i potser veuen la llum, això ja no ho sé, no? Però sí que sempre,
segueixo escrivint i escric també molt, escric molta poesia. Estic en un grup de poesia, Safareig Poètic, de Reus, on fem lectures i jo, bueno, sempre fem lectures i jo sempre n'incorporo un de meu perquè m'agrada escriure. Mm-hmm. I també les vaig col·leccionant, no sé si algun dia, doncs, amb autoedició o d'alguna altra manera, si arribaran a veure la llum, però de moment vaig escrivint. Seguirem la pista, a veure si això fa finalment una realitat. Preguntar-te ja per anar acabant, Mònica, a Sant Jordi, aquest any no sabem com serà, serà tipus un Sant Jordi com el que vam tenir el juliol passat, així tot adaptat a la pandèmia. Com ho encares tu com a nova escriptora? Bé, jo crec que la idea que he vist jo que tenen és de fer-ho de forma presencial. El que no serà en el lloc habitual a Reus, en aquest cas a Reus, no serà a la plaça Mercadal, com era sempre, perquè clar, allà per poca gent que hi hagi queda de seguida molt ple, sinó que la idea és fer-ho al Parc de Sant Jordi. Jo crec que seguint una mica la idea de que van fer per Reis, que com que el Parc de Sant Jordi està acotat per unes portes d'entrada i sortida, suposo que faran, bueno, que serà fàcil controlar l'aforament i llavors sí que hi haurà doncs, parades, no sé si podran ser-hi totes o s'haurà de sol·licitar, això ja no ho sé, però hi haurà parades i la gent hi podrà anar i hi haurà els autors locals signant llibres. El que en lloc de ser doncs, disponibilitat tot el matí o tot el dia, doncs, suposo que serà acotat en trams horaris, però la idea és fer-ho de manera el dia 23 mateix i de manera presencial, o sigui, amb la gent al carrer, les parades i els autors signant llibres. Esperem que pugui ser així, tot dependrà una mica de com vagi també la setmana passada, que la gent es porti bé i aquestes coses. Mònica Escuer, autora del llibre del conte El barat i les sabatilles màgiques, moltíssimes gràcies per compartir una estona amb nosaltres avui a la plaça. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Fins la propera.